Ara volem recordar com van anar les festes amb motiu de la inauguració del nou estadi, del Camp Nou, Mercè del 57. Quantitat d'autocars que arriben a l'explanada pròxima al Camp Nou per bé que el dia abans el Barcelona va anar a Montserrat a que fos beneïda aquesta imatge que en l'actualitat és a la capella del Camp Nou. Els jugadors, quan surten del vestidor i passen pel camp, tenen al seu costat a la dreta una capella on hi ha aquesta imatge de la Mare de Déu de Montserrat. L'abat Escarrer beneint la imatge. I això és el dia de la inauguració al matí, missa a l'estadi. Som en temps preconciliars i el capellà oficia d'esquena al poble. Elola Olaso, el màxim responsable de l'esport del règim. L'aleshores bisbe auxiliar de Barcelona, el doctor Narcís Jubany. El doctor Modrego. I els treballadors del club que baixen aquesta talla a la capella del Camp Nou. A la tarda, al Camp Nou, abans del partit, desfilada. I adivinen qui són? Sí, els grisos, la banda de la policia armada que desfila pel Camp Nou. Kubala, Villaverde. Diría el señor Llaudet, no estoy yo por ahí, ¿eh? Como diria Llaudet, no estoy yo por ahí, sí. Por ahí. Els exjugadors del Barça, els veterans. Estava lesionat, no? No, pero iba por ahí desfilando. Imatges en color del Camp Nou el dia de la seva inauguració, el dia de la Mercè del 57. El banderer de la penya solera, en César, un grandíssim golejador. Hem vist Mariano Martín. I aquests 4 banderats en relleus havien portat aquestes 4 banderes procedents de les capitals de les 4 províncies catalanes, Barcelona, Tarragona, Lleida i Girona. Una altra bandera, una altra època, un temps i un país. I aquí la primera sortida dels jugadors al camp. El primer, Sagarra, ja l'han vist, i darrere, Ramallets. Les autoritats a la llotja, la primera fotografia de l'equip format al camp. Miro Sanz fa el kick-off amb unes sabates força curioses. I el primer gol, la centrada de Tejada, i a dintre, porreteria i tot, Eulogio Martínez. La banda de la Bisbal. El dia de la inauguració, jo era el president i el que vaig organitzar els actes, era impressionant. La gent plorava, no es podeu imaginar. Tothom plorava. Al moment de la sardana de Germanó, que vam ballar un grup de tot l'estadi i fes 4 puntes, Barcelona, Tarragona, Lleida i Girona, l'esclat era de por, però d'alegria. Molt maco, va ser molt maco.